Love is at love. Love is at temper. De bon matí el sol esperar i els carros siset que no veus l'estar llarga i no mai no podrem caminar si estirem tots el llac i molt de temps segur que ben corcada si tu l'estires fort per aquí segur que tomba i ens hem alliberar però si et fa molt temps ja les van se'n van amb la força ell és més ample i més que està a punt és que si et costa tant que cops la força torna'm aquí al teu cap si estirem tots ella caurà de temps si tu l'estires fort per aquí i jo l'estiro fort per acá segur que tomba i ens podrem alliberar l'avi Siset ja no diu res malbé se'l van portar ell qui s'acaba i jo a sota el portal i mentre passa estiro el darrer que em va ensenyar si estirem tots ella caurà temps pot durar segur que ja si tu l'estires i ens podrem la-la-la la-la-la-la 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 la-la-la la-la-la-la la-la-la tornem la-la la-la-la-la la-la la-la-la-la i ens podrem alliberar i ens podrem alliberar molt bé molt bé fins ara, fins d'aquí una estona jo què sé Ferran, vine cap a molt bé això amb el micro hola bona tarda anem a començar amb el que és la consigna, el que són els nostres objectius, el que és el que dona vida a aquesta trobada. Començo i qui vulgui que em segueixi. Llibertat! Presos polítics i exiliats! Llibertat!
presos polítics i exiliats, llibertat, presos polítics i exiliats, llibertat, preses polítiques i exiliades, llibertat, preses polítiques i exiliades, llibertat, preses polítiques, prou repressió, ni exili ni presó, prou repressió, ni exili ni presó, prou repressió, ni exili ni presó. Bé, seguint l'escaleta d'aquesta trobada, en aquest moment us dirigirà la paraula la nostra flamant nova coordinadora de l'Assemblea de Bases de Sants a l'Assemblea Nacional, la companya Caral Oliver. Necessites que te'l posi allà dintre? Bueno, suposo que el puc posar jo, no? No. Jo estic aquí com a mestre de cerimònies. Què passa? Moltes gràcies. No saben xupar ni res? No, aquest és per la visita. Fa com molts... Bueno, ja l'aguantaré o intentaré. És que em falten mans, si no? Em sentiu bé, sí? Me l'he d'acostar més. Ara que us he deixat sords a tothom, ara començaré. Bé, llegiré perquè estic una mica nerviosa. Bon vespre. Primer, gràcies a en Jordi Llobet, que ara l'he perdut, però deu estar per aquí. Director del Poble que Canta, per acompanyar-nos i gràcies per la feina que fas. Benvingudes i benvinguts un cop més a aquesta manifestació, una manifestació en suport a totes aquelles persones represaliades i per la independència de Catalunya, que portem fent des de l'octubre de 2017, només interrompuda per l'estat d'alarma degut a la pandèmia que estem vivint. Des dels nostres inicis, el 2010, que ja són uns quants anys, hem treballat per aconseguir la independència del nostre país, organitzant tot allò que hem pogut. Des de Sants Montjuïc decideix, els actes i les manifestacions de les diades, les manifestacions post-sentència, disposem d'un local des del 2014 que ens permet donar suport a totes les entitats del barri que ho necessitin. Hem fet viatges amb autocar a les diferents presons on hi ha els presos polítics, també a Estrasburg, a Brussel·les, a Madrid, a Perpinyà. Actes i conferències, el darrer va ser l'acte de Gonzalo Boye, el 15 de juliol. El proper serà el 16 de setembre, esperem poder-lo fer, que serà sobre mitjans de comunicació i comptarem amb la presència d'en Jaume Roures, en Jesús Rodríguez de la Directa i l'Adrià Alsina. Quan tinguem més informació us la farem arribar i serà com l'altra, que us haureu d'inscriure i també serà via internet en streaming. També durant la campanya de les mascaretes de l'Assemblea n'hem cosit i n'hem distribuït 3.600, una gran feina, moltes gràcies a totes aquelles que heu estat cosint i repartint. Fem parades setmanals, aquests dies diàries, assemblees mensuals, aquestes darreres per videoconferència. Tenim més de 90 establiments amics i el nombre va creixent. Tenim un butlletí setmanal, l'Indepensants, que s'envia a més de 1.500 persones, amb unes entradetes que a més d'un li haurien de fer caure la cara de vergonya. Tenim xarxes socials, web, treballem amb les entitats dels nostres barris. Segur que em deixo coses, i tant. Però tot això no hauria estat ni seria possible si no fos pel gran equip que hi ha al darrere. Un equip de coordinació imparable, uns veïns i veïnes que només cal aixecar un dit per tenir-vos a primera fila ajudant en el que calgui. I que tots plegats som el gran equip d'aquesta territorial. Un equip que davant les dificultats segueix ferm i actiu. Un equip que té la resiliència al seu ADN. Així que gràcies per deixar-me formar part d'aquest equip. Avui m'estreno com a coordinadora, presentant, i espero poder estar a la vostra alçada o acostar-m'hi. M'hi deixaré la pell per vosaltres i pel país.
La diada d'enguany serà diferent. Com sabeu, hi haurà una part presencial més. Hi haurà una part presencial limitada i seguint totes les mesures de seguretat, que es farà a la plaça dels Països Catalans, juntament amb les Corts i Poble Sec, i una part virtual, els famosos QR. A través dels codis QR es van creant vincles entre persones i es fa un mapa, com el Google Maps, que es aniran veient ratlles amb les vinculacions. Això s'ha de fer abans de la diada. Totes aquelles persones que esteu a ajuda, estarem pràcticament cada tarda al local per ajudar-vos a fer-ho. Evidentment, seguint totes les mesures sanitàries. I aquesta setmana també acompanyarem dues veïnes, a Girona i a Figueres, que han estat citades a declarar pels talls de la Jonquera i a Salt. Doncs això, moltes gràcies i torno a donar pas a en Jordi. Va bé, em sentiu, no? Perfecte, gràcies Raquel. Caral, perdona, aquells noms que se m'encreuen i després passen aquestes coses. Molt bé, doncs ara farem Tot el poble cantarà. M'agradaria destacar del text la primera estrofa, perquè és un cant de lluita. Lluitaràs al meu costat, serem més forts si estem units. Més enllà de la mentida i la violència hi ha la pau. I sobretot el que m'interessa més aquest punt que diu: somriu, aixeca't i lluita per la llibertat. Sí? Bé, volia remarcar aquest tros de la cançó perquè penso que és molt adient, perquè estem en aquest procés de redreçar-nos per continuar la lluita i per assolir el nostre objectiu principal, que és la independència. Som-hi! Ja ha sonat el la, La tot el poble cantarà. Comença de molt lluny, poca gent, cada cop es va costant més cap aquí i cada cop som més gent i cada cop se sent de més a prop, sí? I al final farem el majestuós, d'acord? Tot el poble cantarà tot. Tot el poble cantarà la melodia dels indignats. És Catalunya que revela la llibertat, que els batecs dels nostres cors ressonin forts com mil tambors i que un nou dia comenci ara quan surti el sol. Lluitaràs al meu costat, serem més forts si estem units. Somriu, aixeca't i lluita per la llibertat. Tot el poble cantarà la melodia dels indignats. És Catalunya per la llibertat, els nostres cors ressonin forts com mil tambors i que un nou dia surti el sol. Si unim les nostres forces, l'enemic no passarà, ni el joc brut podrà mai fer callar. Colze a colze trenquem les cadenes de la llibertat. Tot el poble canta la melodia. Els nostres cors forts com mil tambors i majestuoso, tot el poble canta la melodia dels indignats. Ressonin forts com mil i que un nou dia comenci ara quan surti el sol. Molt bé! Quin cor més bonic!
Ara sí. Bé, doncs ara, sense més preàmbuls, voldria donar la paraula a l'Elisenda Paluzie, que enguany ha estat reelegida presidenta de l'Assemblea Nacional Catalana. Enhorabona, molts èxits i encerts, que seran els de tots. Jo volia donar les gràcies a l'equip de Sants Montjuïc per la independència, els que continuen, els que s'incorporen, els relleus que fan a l'antic coordinador i a la nova coordinadora, la Caral, perquè crec que és un moment en el que el més difícil és la continuïtat, la persistència en la lluita. Anys enrere, quan teníem al davant aquell repte del 9N primer, de l'1 d'octubre, després del referèndum de l'1 d'octubre, era molt més fàcil motivar a la gent per treballar a l'assemblea perquè tenies una data i tothom estava alineat en aquell objectiu i en aquella concreció precisa de l'objectiu. Malauradament aquest objectiu, que és la independència del nostre país, no l'hem aconseguit, malgrat la victòria impressionant que va representar l'1 d'octubre, però per les raons que ara no venen al cas, doncs l'objectiu no l'hem materialitzat, no hem aconseguit una declaració d'independència que es fes efectiva, no tenim la República Catalana tan anhelada, per tant hem de continuar la lluita. I en aquesta continuïtat de la lluita doncs, és on és més de valorar la persistència de la gent que assumeix responsabilitats i la de que, com vosaltres, doncs, heu estat aquí durant aquests gairebé 3 anys, des de l'empresonament dels Jordis, doncs, cada dilluns. I en temps de pandèmia, doncs, en temps del confinament, ho vau haver de deixar de fer, però sé que ho vau substituir també per altres activitats virtuals, com a mínim moltes territorials de l'Assemblea ho van fer així. Això em porta també a remarcar un tema que ara en aquests moments és de molt de debat, de molta actualitat i que crec que és molt important que tinguem present. I és en aquest context on la lluita es fa més difícil, que no s'utilitzi la crisi de la pandèmia perquè encara aparquem més els nostres objectius polítics i que aparquem o eliminem completament la mobilització. Nosaltres som capaços de mobilitzar-nos com ho estem fent avui. És evident que no posarem en risc la salut pública dels nostres conciutadans en mobilitzacions massives sense distància, però també és important seguir defensant els drets fonamentals i que aquesta crisi sanitària no s'utilitzi com a excusa per limitar drets, perquè hi ha una tendència que és bastant arreu del món de la limitació de drets, no?, amb l'argument de la crisi. Per tant, crec que tenim una responsabilitat també com a moviment social, com a assemblea, de seguir expressant políticament els nostres objectius, de seguir exercint el dret de la manifestació, el dret de reunió, la llibertat d'expressió. Fent-ho com ho sap fer l'assemblea, que és de manera responsable i de manera organitzada. I ho dic també perquè al davant tenim aquest repte de l'11 en un moment en què haurem de fer aquesta demostració. L'independentisme català i en particular l'Assemblea ha estat exemple arreu del món per la capacitat d'organització i pel tipus de mobilitzacions que hem estat fent, ha estat exemple per la persistència en aquestes mobilitzacions. A quin país del món durant 8 anys, 9 anys consecutius es treu 1 milió
de persones o més d'1 milió de persones al carrer cada any, això passa molt poc i aquesta persistència en la mobilització doncs és una cosa que ens caracteritza i que és molt extraordinària i probablement doncs enguany també diran què estan fent els catalans a la seva diada aquest 11 de setembre, doncs si podem donar aquesta imatge de concentracions com aquesta, una mica més grans, arreu del país, simultànies a la mateixa hora, acompanyades, perquè això evidentment no serà per tothom, acompanyades d'altres accions que farem que pugui seguir la gent des de les cases, als balcons o on sigui, doncs jo crec que serà també una demostració de com seguim lluitant pels nostres drets en plena pandèmia. I crec que és la nostra responsabilitat fer-ho amb responsabilitat, no? Amb responsabilitat. Per altra banda, un altre dels riscos d'aquesta crisi, no? I això ja passava amb l'anterior, que això és l'argument de sempre, és ara hi ha problemes més importants que el de la independència, no? Bé, quin problema més important que aquest, com en l'anterior crisi, el que visualitzen les crisis és la manca absoluta que tenim d'eines per fer front a la crisi. De fet, en èpoques de bonança, en èpoques de prosperitat econòmica, moltes de les nostres problemàtiques derivades de la dependència quasi colonial respecte a l'estat espanyol queden dissimulades. I en canvi, com va passar amb l'anterior crisi, quan es visualitzen més. I això no serà diferent ara. No ha estat diferent amb la gestió sanitària de la crisi, no ho serà quan arribin els fons europeus, que altre cop estaran centralitzats, no ho ha estat amb la gestió lamentable dels ERTOs, no? Que hi ha gent que encara no ha cobrat del CEPE i hi ha gent que per error d'ells han cobrat i ara se'ls exigeix amb tota la rapidesa que retornin els diners. Per tant, les crisis com aquesta evidencien la necessitat i la urgència de la independència. I aquest també és un missatge que volem portar al carrer, on sigui, a la televisió, a tot arreu, l'11 de setembre. No podem desaprofitar l'11 de setembre per tornar a posar la independència al centre. I, òbviament, la tercera gran pota és que per fer tot això, per aconseguir aquest objectiu, com l'1 d'octubre, necessitem que les institucions estiguin determinades a dur a terme l'objectiu. I això és una de les coses que en aquests moments ens genera més frustració col·lectiva i és que no veiem, diguem-ne, aquesta determinació, aquesta cohesió, aquesta coherència i aquesta unitat per dur-ho a terme. Per tant, des de l'Assemblea no hem acabat de trobar els mecanismes, però hem de seguir insistint i haurem d'acabar trobant formes efectives de fer pressió com les que en el seu dia van fer que finalment, d'unes consultes populars com les de Sants Montjuïc decideix del 10 d'abril, s'arribés a un referèndum d'autodeterminació l'1 d'octubre. Tampoc va ser immediat, no ens enganyem. Des del 10 d'abril del 2011 fins a l'1 d'octubre del 2017 doncs van passar 6 anys també, no va ser immediat. Per tant, no hem de perdre, com deia Pompeu Fabra, no hem de perdre mai ni la tasca ni l'esperança. Hem de ser persistents, determinats i coherents i lluitant fins al final, fins a aconseguir-ho. Moltes gràcies. No cal, no. Gràcies. Va bé. Doncs ara ja som al final, ens hem anat escalfant tant de veu com de cap, en el bon sentit de la paraula, com de mans. I ara doncs ja podrem anar traient més veu perquè ja estarem molt més a punt. Cantarem ara el Bella Ciao en italià, tal com ho teniu aquí, que molta gent ja se'l sap de memòria fins i tot.
Molt bé. Da-di-da-da. Una mattina, sì. Una mattina mi son svegliato. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao. Una mattina mi son svegliato e ho trovato l'invasore. Oh partigiano, porta bella ciao. Oh partigiano, portami via, che mi sento di morire. E se io muoio da partigiano, oh bella ciao, ciao ciao. E se io muoio da partigiano, mi seppellire e seppellire la sua in montagna. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao. E seppellire la sua in montagna sotto l'occhio. E le genti che passeranno, e le genti che passeranno mi diranno che bel fiore. E questo è il fiore del partigiano. E questo è il fiore del partigiano, morto per la libertà. E questo è il fiore morto per la libertà. Molt bé. Un cant de compromís a la lluita. U d'octubre, ni oblit ni perdó. 1 d'octubre, ni oblit ni perdó. 1 d'octubre. 1 d'octubre, ni oblit ni perdó. 1 d'octubre, ni oblit ni perdó. Per l'1 d'octubre som república. Per l'1 d'octubre som república. Per l'1 d'octubre. Per l'1 d'octubre. Som el poble, la lluita continua. Som el poble, la lluita continua. Som el poble. Som el poble, la lluita continua. I independència ja. I independència ja. I independència ja. Independència ja. Bé, entrem en el tram final d'aquest acte. Per tant, ara faríem els 2 minuts de silenci pels nostres companys que continuen exiliats, empresonats i represaliats. Començo ara.
Ara, abans de cantar els segadors, farem un crit a l'uníson, molt alhora, perquè se senti de molt lluny. Direm: llibertat, presos polítics i exiliats. Llibertat, preses polítiques i exiliades. D'acord? Amb aquest ritme. Llibertat, presos polítics i exiliats. Llibertat, preses polítiques i exiliades. Sí? Però amb tota la força i tothom alhora, exacte alhora. Llibertat. Llibertat, presos polítics i exiliats. Llibertat, preses polítiques i exiliades. Molt bé. Això ho vam fer a Mas Enric, vam fer un crit des d'allà al pàrquing aquell per veure si li arribava, i la veritat és que va ser bastant impactant, recordo. Bé, doncs ara sí, cantarem els segadors ja per acabar. Gràcies a tothom, gràcies per les vostres veus, que hem fet un poble que canta. I diuen que el poble que canta mai no mor. Sí. Molt bé, també em demanen que quan acabem els segadors ja, o sigui, no ens quedem parlant o així, ja ens disolem, allò que deien abans, circulen, dissolen-se, saps allò? Bé, i per no ajudar el virus aquest, d'acord. Catalunya, Catalunya triomfant, ser rica i plena, bon cop de pas, bon cop de pas, bon cop de pas, hores, hores, bon cop de pas, bon cop de pas, que remoldi bon cop de pas, bon cop de pas. Visca la República Catalana!